Laura Castells serà la número 2 de la llista d'Esquerra Republicana per les eleccions municipals de la ciutat de Tarragona. Castells també serà la cap de llista del partit per les eleccions al Senat, un càrrec, el de senadora, que ja ha estat ocupant fins ara. L'actual regidora del partit i fins ara número 2, Mònica Labart, no repetirà les llistes per motius professionals, tot i assegurar que es mantindrà compromès amb el partit. El cap de llista dels Republicans, Pau Ricomà, assegura que en els últims anys Castells ja havia estat treballant estretament amb el grup municipal d'Esquerra per portar les reivindicacions de la ciutat a Madrid. Un exemple en són les xarxes tancades elèctriques per la indústria química. La idea quina és? Seguir fent aquesta feina, seguint-la fent des de l'Ajuntament, si ens donen confiança, que jo espero que sí, que ens donin confiança, i no només des de l'Ajuntament, sinó des del Senat, si també ens donen seguint confiança. Perquè la idea és seguir treballant en equip, seguir fent aquesta xarxa, i res, per mi segueixo dient, és un orgull